Bona tarda. Avui comencem amb aquesta imatge. Aquesta taca verda que veieu al sud-est de la península és l'embolsament fred que finalment va atacar el País Valencià, Alacant i sobretot a la zona sud-est de la península ibèrica. Va provocar pluges molt importants, nevades a la zona interior, vents i una baixada important de les temperatures. Ara amb aquesta imatge veurem aquest cotxe com ha quedat al mig d'una riera, i és que les conseqüències van ser aquestes, inundacions importants a tota la zona sud-est de la península ibèrica. Aquí, a la nostra comarca, un dissabte amb sol, un diumenge amb una miqueta més de núvols i temperatures que van arribar als 20 graus aproximadament. La resta de la setmana amb predomini de l'anticicló, per tant, sol, bonança i temperatures que han arribat als 22-23 graus. I això és el que tindrem de cara al cap de setmana, perquè aquest anticicló encara estarà uns dies més amb nosaltres i, per tant, tindrem sol i temperatures molt agradables. Només a destacar una mica la formació de bancs de boira a la mateixa línia de la costa a causa d'aquest contrast de temperatures de l'aire i de la temperatura del mar. La resta de la setmana, la propera setmana, volem dir, començarem igual, però ja de cara a dimecres potser tindrem una mica d'inestabilitat atmosfèrica. Ja ho veurem. Que vagi molt bé.